Pilar, tu que ho analitzes tot, com analitzes el paper de l'esquerra espanyola en tot aquest panorama? Jo estic absolutament... estic trista, perquè no tinc cap problema en dir-ho. M'he sentit molt implicada en determinats gent d'esquerres. Hi ha hagut moments en què he tingut una estretíssima relació amb gent, per exemple, del Partit Socialista, que em semblaven la cosa més raonable i progressista que hi havia a Espanya, i en conseqüència he tingut sempre la convicció que a l'hora de la veritat els catalans, alguns catalans a vegades podem dir són iguals, però a l'hora de la veritat amb drets civils i amb temes importants no és el mateix el PP que el PSOE. Aquesta convicció de que eren diferents feia creure que amb el tema de Catalunya evidentment el PSOE estaria en contra, estaria en contra de la independència, lògicament, si jo no li demano altra cosa, ja ho entenc, però que mai avalaria les barbaritats que ha fet el Partit Popular amb el seu propi estat de dret. El PSOE ha decidit mirar cap a una altra banda, però encara hi ha un segon element que a mi em dol. El Partit Socialista, amb Pedro Sánchez, que semblava el gran renovador, ha decidit avalar tot el que fes el PP, tot. I en algun lloc algú li va dir tendràs que mirar hacia otro lado i ha mirat hacia un altre lado. Però on està Bea, on estan tot aquell entramat, tot aquell món d'artisteo, cantants, intel·lectuals i gent d'aquesta que formava part de la pomada socialista i de la bodeguilla i de la ceja i que cada dia estaven aixecant les banderes i només faltava tots els pobles del món els teníem, els saharauis, els palestins, els kurds, tots, totes les causes les han abraçat. No cal dir els Goya, imagina't, en els Goya sempre hi havia la catifa vermella, els blaus n'hi anaven. Però a l'hora de Catalunya, on són? Doncs però no on són, no demano on són, acabo amb això, no demano on són pel que fa a defensar les meves idees. Demano on són pel que fa als presos, a la repressió, al que està passant. També s'han convertit en còmplices de la maldat i de la repressió. Doncs tot això li hem plantejat... Tot això ho hem parlat també amb un dels líders històrics de l'esquerra espanyola, com és Julio Anguita.